Me sento molt ben acompanyat, certament, a la taula, però també a la sala. Una sala que acull la presentació d'esta nova criatura poètica, de Jaume Rolindes, amarada, plena de tendresa i estima, i per cert que serà inaugurada per primera vegada per l'autor Benica Arlando. I per això ho celebrarem després amb productes de la terra. Aquest espai on estem ara vol ser un lloc de trobada d'inquietuds i d'iniciatives culturals. Un espai obert a la cooperació i a la comunicació de totes aquelles entitats o persones que tenen coses a dir, que vulguen construir noves realitats. Onada Edicions, què és Onada Edicions? És una plataforma cultural que té per objecte difondre i promocionar el territori de proximitat. I quan dic territori de proximitat vull dir el Maestrat i les comarques adjacents, per entendre'ns allò que és la diòcesi de Tortosa, a la qual certament crec que des de la perspectiva territorial estem tan vinculats. I com deia, aquest territori que volem promocionar pensem que té uns grans valors patrimonials, del patrimoni natural, però també del patrimoni cultural. I això mirem de visibilitzar-lo a través de l'edició de llibres. Sempre en termes de sostenibilitat i de respecte cap al patrimoni. Procurem editar poc, però fer-ho amb criteris de qualitat. Jo diria que això és una aposta arriscada en el sentit que ens trobem en una zona amb una demografia molt baixa, amb molts pocs habitants i amb uns índexs de lectura també escassos. I això fa que a pesar de tindre una enorme riquesa té aquests dèficits, però aquesta riquesa patrimonial i cultural certament ens motiva extraordinàriament. Per això, ja et dic, anirem de fer edicions tècnicament de gamma alta i amb tiratges molt limitats. I això és un repte moltes vegades complicat. Donar a conèixer la gastronomia, perquè el concepte cultural, quan parlem de cultura, és un concepte molt obert. La gastronomia és un aspecte molt important també de la cultura, com ho és la història, com ho és l'arquitectura, com són les rutes paisatgístiques, com és la literatura, com és el medi ambient. I això és l'objectiu primordial d'Onada. I per fer-ho necessitem la cooperació de les persones implicades en els diferents aspectes culturals, socials i econòmics. De fet, tenim un compromís amb la literatura i amb els seus autors. Els autors solvents, de qualitat, que tenen una mirada especial sobre el territori. Jaume Rolindes, jo diria que és una mica el paradigma d'això que diem, que és una persona del territori, que s'estima el territori, que s'estima la seva gent i que d'això crea noves realitats i crea nous imaginaris. Ara tindrem ocasió d'assaborir aquesta nova proposta literària de Jaume en companyia de tots vostès i per dur-ho a terme intervindran Lourdes Colaní, que és pediatra, com molt sabeu, i és una persona, jo diria, amb moltes inquietuds. És una persona, jo diria, generosa, que ha participat en moltes activitats, que això de vegades l'han portat a l'altra part de món, però jo sí que diria que és una persona tremendament entusiasta i al voltant d'ella sempre encomana aquest entusiasme. Jo crec que ella avui pugui parlar i pugui dir la seva des d'esta doble vessant, des de la vessant professional com a pediatra, però també des de la vessant vocacional com una persona implicada, no? En les persones, i jo crec que això serà com oli en un cresol. No? De Juanma Torres, amb qui he compartit molts moments, de la meva adolescència i també de la meva joventut, a través del grup de muntanyisme amunt, hem compartit molts focs d'acampament, tocant la guitarra, cantant, també recorrent molts camins. Jo diria que és una persona també amb un notable compromís social. De fet, la seva biografia professional així ho indica. Ell és psicòleg, és pedagog,
és terapeuta familiar, és jutge de pau i altres ocupacions que crec que defineixen molt bé el perfil d'ell. No? Estava una mica amoïnat per la intervenció que havia de fer avui, però segur que farà una intervenció brillant. Bé, hi ha una persona que no figura a la targeta que vostès tenen, però que s'ha incorporat al final, que és Mar Sorri Rolíndez, que com poden imaginar és la neta de Jaume Rolíndez. És una persona que està a la universitat, que estudia matemàtiques, però sobretot és violinista. I veuran que jo l'altre dia vaig tindre l'ocasió d'escoltar-lo al violí, executant una sèrie de peces, on els pianos i els fortes en el violí, que és una cosa molt complicada, es confia en una extraordinària sutilesa. Marc acompanyarà a Jaume al final de l'acte, mentre Jaume recita alguns versos. I Jaume Rolíndez, bé, no cal dir que és una persona amb una sensibilitat remarcable, és una persona que està abocada a aquesta terra i a la seva gent i que ens obre els ulls a mirades que molts de nosaltres normalment no veiem. No? És una persona que posa llum on molts no veiem res. I en aquest sentit, ell fa també aquella màxima, fa efectiva aquella màxima que diu que opera localment i pensa universalment. I crec que en aquest poemari ell ho aconsegueix perfectament. Amb Jaume certament hem establert complicitats i emocions des de fa anys. Jo vaig tindre ocasió de poder participar com a editor en l'obra que ell va crear, que és l'Estel del Boller, amb repercussions diverses, i jo diria que importants algunes, de, dins del que és traçar i dibuixar aquest imaginari col·lectiu. I també em va meditar un llibre que es deia Ermí Carló, Terra, País de Caducos, i ara hem arribat al Paraules Mundes. Bé, certament haver pogut editar i conèixer Jaume Rolíndez ha estat un goig extraordinari. És d'aquelles coses que té l'edició, que us coneixes gent, no?, amb una certa profunditat. Bé, jo ara, sense més preàmbuls, només dir-los una cosa, que al final de l'acte hi haurà uns vins, hi haurà una sèrie de productes de la terra, a càrrec de la col·laboració que fa 50. 50 és una iniciativa també molt vinculada al que és el territori, els productes del territori que porten David i la seva dona Eva. Ells són de Catí, estan ubicats a Peníscola ara, en estat d'ells de molt de temps, i certament, abans ho comentàvem amb Jaume, que el que proporcionen ells són experiències gastronòmiques. Jaume proporciona experiències poètiques, i Jaume dia diu, les experiències gastronòmiques guanyen les poètiques, certament, i jo diria que les literàries, si hi ha alguna literatura que funciona, és la literatura notarial, aquesta realment sí que és important, no? Sobretot per la part econòmica. Bé, jo... de haver-me invitat a aquesta taula a la presentació d'este llibre Paraules Menudes, que jo diria més de menudes paraules. Jo estic, és un honor per aquí estar, per diversos motius. En teoria jo estic aquí perquè soc pediatra i sempre he estat en la defensa del contacte amb el fill, del vincle materno-filial, del contacte que hi ha d'ell, tot això, en tot el que comporta, no?, de benefici per al fill i també per a la mare. Quan vaig estudiar medicina, tot això no m'ho van explicar, jo això ho vaig anar aprenent poc a poc amb l'edat i amb l'experiència del contacte amb els nens, els nadons. He tingut la sort d'aprendre d'ells molt i m'he donat compte que a banda de que m'ho van explicar a mi, no?, de reanimar, totes les secrecions, ritual, tot això, mèdic, realment la majoria de les vegades els nens, els nadons, el que més necessiten són, ja dic, les quatre C's. Calor, carinyo, carícies i el cant, o la veu materna. I si la veu és en forma de poesia, molt millor.
quan llegia este llibre de l'Isar, el diari que vam llegir, me vaig quedar una mica com molt sorpresa i meravellada de la capacitat que pot tindre, d'expressió que pot tindre un senyor que se suposa que no es torna embarassat, no? De ficar-se en el paper d'una dona embarassada, ja pot ser sorprenent, no? Me va encantar. I a la vegada me vaig transportar una mica a fa 20 anys, quan estàvem allà a casa vostra, cosint, amb la vida, en el bombo, i les oronetes, aquests cabells sempre venien al niu, el mateix niu. Me vaig sentir, me vaig transportar allà i de fet, mira, ara la filla Inara, segur que Inara com diu oroneta, que n'estim aquí, perquè ha passat moltes tardes al niu, gestant poquet a poquet, la preciositat que tenim allà, sentada. I me va aparèixer, el que més me va cridar l'atenció és com ell, sent que no ha pogut viure, és capaç d'expressar-ho tan bé, no? Tan paraules tan íntims, sentiments tan íntims. Generalment, gestar és l'acte creatiu en mallúscules, gestar i engendrar, les dones tenim el privilegi de crear, i suposo que escriure un llibre, jo sé que no posa pareguda, quant a la cura, la paciència, la tendresa, l'espera, no? A mi sempre m'he cridat a parts, a sala de partos, quan les coses no van bé, no? Però avui veig que el naixement d'este llibre, d'este gran llibre, va tot bé, estic molt tranquil, no passa res. Si no tinc que llevar ningú, estem relaxats. És un pal autòfico que se diu, que va tot bé. Així és que tenim temps per a dir coses boniques i per estar tranquils. I m'agradaria aprofitar aquest moment que m'heu deixat, que l'expressa el gran honor que he tingut de formar part de la vostra família i agrair-vos tot el que he fet per les meves filles i a dir-vos que les meves filles han tingut el gran honor d'estar acaronades de paraules i de poesia des que van néixer. I aquí teniu a les mares joves, teniu un recull de petites paraules per a sentiments grans. No són paraules menudes, sinó deixem-me que respire, menudes paraules, no? Menudes paraules que està Ramon. Menudes paraules les teves, moltes. Menudes i grans les teves, Jaume, que ja estan ací i jo vos recomano, perquè a Jaume li tinc que agrair que és un cor, que és un pesat, és molt cabut. Jo li vaig dir, no, Jaime, jo no vull, perquè Jaume era Jaume, però abans era un Jaime o Jaime, no? Els més pells que estan ací. No em diria capaç de vindre ací i d'afalagar i d'acompanyar aquestes paraules perquè no soc persona de la poesia, no? Va ser molt cabut, com vos dic, i ja després d'un correu que em va costar molt escriure-li per dir-li que no, com se li diu que no, doncs ho va tornar i ho va capgirar i em va fer dir que sí, no? Jo t'ho agraeixo, Jaume, perquè m'has obligat a tornar a llegir poesia. Jo m'he fiat de molt perquè soc home d'acció, soc home de moviment, soc de no saber estar parat, i el tornar a llegir poesia és un repte, no? Perquè és que ser capaç de frenar, de trobar aquest moment, perquè no és llegir qualsevol cosa, has de trobar un moment, el taulí, i ser capaç d'entendre, de profunditzar, de tirar-te en línies com si fos una bassa. He estat capaç de fer-lo perquè tu m'ho vas demanar, i t'ho agraeixo molt perquè jo vaig entrar, i he tornat a entrar, dins de la poesia fa molts anys, gràcies a una persona que tots molt estimada, que és el Manel García Grau, que era un company de col·le, company d'institut i company de pis quan estàvem a la universitat i company d'aquestes primeres coses que fem els joves i que molts dels joves que esteu ací segur que ara esteu vivint. Manel, que abans era Manol, i tu abans eres Jaime, em va ensenyar moltes coses, no? I una de les coses era frena i sigues capaç d'escoltar el teu interès. Això és el que t'agraeixo que m'hagis obligat a fer. Respecte al que jo vos hauria de dir com a psicòleg, com a pedagog, com a terapeuta de família, de parella, sí que m'agradaria dir-vos una cosa que m'ha encantat, que és que sempre se parla de l'embaràs, sempre se parla de la maternitat com una cosa escandalosa, que surt per les notícies, no? Si estic o no a favor de l'avortament, si estic o no a favor de la vida, si han nascut 5 xiquets, o sigui, tot coses molt exagerades, no? No anem al sí de la qüestió, que és la tendresa, que és el fet meravellós de la criança, no? Del naixement, de la bellesa, com tu has dit, l'acte més artístic que existeix, no? I que només les dones són capaces de fer. Jo he tingut la sort, la bendició de ser el menú d'una família
en la que cinc dones me van precedir, jo tinc cinc germanes, totes més grans que jo, i o sigui que el darrer d'aquesta família, no? I també vaig tindre la sort de triar una carrera aleshores de dones. Jo vaig començar fent pedagogia i tant era una carrera de dones que els professors no parlaven mai de vosotros, sinó de vosotres, no? De fet, a classe érem quatre mascles, perquè érem dos companys, un xic que era cec i el seu gos, que era un golden i que també era mascle. Érem quatre, que l'assent del golden eren dones. I jo això ho vaig viure d'una manera molt positiva, perquè si algo ja vaig descobrir i ja ho portava après de casa, era que res més lluny de la realitat que aquest tòpic de que el sexe dèbil és la dona. I un no pot entendre i no arriba a caure tan de cop a descobrir que efectivament sou el sexe fort, fins que quan vaig tenir el privilegi vaig veure la meva dona portar els meus fills al món. No? Aquest moment és en el que tu dius, com Jaume, tu dius Lourdes, que no entens com no haver estat mai embarassat, la clave, no? Llavors, hi ha un toc també que la gent diu que si l'espècie humana havia de continuar gràcies a que fórem els homes els que estem embarassats, ja sabeu que s'hauria extingit sobre el planeta. No? I és que, efectivament, les dones són increïbles, i aquesta experiència que afortunadament i culturalment han canviat i els homes ja sabem també gaudir d'ella, encara que no patim, però sí la gaudim, jo us ho agraeixo públicament, com t'agraeixo públicament, Jaume, aquestes paraules, i este tornem a trobar la poesia, Jaume, molt. La vostra presència aquí te recolza, que dona suport, que fa suport a este llibre, a la meva activitat en aquest cas, i que, bueno, que és fantàstic veure vos aquí tots pregats. Gràcies, com no, a Ramon París, com tot el que ha dit, a Lourdes, que és fantàstica, tu. De veres. A Juanma, també, que et puc dir, no? Ja, gràcies, de veres, per tot, per tot, per tot. Per tenir unes netes tan boniques. Naturalment, que sí. Anem a veure, mire, vull dir una cosa, que si l'acte aquest es fa aquí és perquè quan em va demanar ell, en Ramon, diu, com vas que ve l'acte? I dic, mira, si a tu no t'importa, voldria fer-ho jo a la seu donada, o sigui, a l'espai donada. I em va dir que sí, clar, hi ha més llocs, més bonics, més clars, més importants. Més importants no ho sé, però jo voldria que persones com vostres, clar, no n'hi haurà, que no havien estat mai aquí, que hi hagin estat, que sàpiguen que fa existeix, que existeix onada, i que el que fa el paper aquí a dalt i aquí al costat és impressionant. Són 280 autors o llibres, és una passada, i no hi ha cap màquina. Però fan llibres, però llibres que ha dit de fantàstics, no? I volia que, però que, mira, i és així. És així, anem a veure. Ha dit una paraula, Ramon, que ha dit que és un espai de trobada. Dic, doncs sí, jo havia posat així que aquest espai, aquest lloc, és espai onada, i esta nit el farem, intentarem fer-ho almenys, un espai, no, que sigui de trobada, que sigui també de sensibilitat, de vida, de paraula, de música, amb Marc, que m'acompanyarà, amb música, de poesia, de paraules menudes. Que bé ho ha dit, menudes paraules, com que si no m'ho havia corregut, que bé, gràcies tu. Anem a veure. Aquest llibre, del llibre no vull, no parlaré del llibre, vull parlar des del llibre. Vam pactar amb Marc en recitar-nos uns 8 poemes del llibre, i el problema està que ne té, bueno, de 45, i dic, a veure el que es llevo, perquè és com triar, a veure, aquell xiquet vols més, d'acord, no? I bueno, n'hem triat uns quants, anirem també a explicar una mica la motivació de cada poema, i així. Doncs escolta, Marc, anem a veure. Anem a començar el mateix. Thank you.
L'anàlisi clínica m'ha regalat una alegria inexpressable i una emoció sense límit. Des d'ara ja no sóc l'única beneficiària de l'aire que aleno, ni de la blavor d'aquest sol d'esperança que desitja redimir les limitacions de la vida. El test clínic ha canviat la direcció que marcaven els dies acolorits de la regla. El fluix hemàtic ja no escampa mostres de renúncia, perquè l'amor ha obert la porta del fluid més desitjat. El missatge és clar, positiu. Sí, sí, sí i sí. Estic embarassada. I Guillem encara no ho sap. Li ho diré a la nit. Mentrestant, gaudiré amb els ulls tancats d'aquests pensaments inexpressables. Saben? Esta dona és la dona, tot són paraules que diu una dona embarassada a la vida que porta dins d'ella. Que com s'ha dit aquí, els homes no serem mai com les dones. Una dona és l'única que crea una vida i la porta 9 mesos, normalment, dins d'ella, i la fabrica i la cria, i en este cas, dir a Lourdes que caldria parlar, sentir la veu de la mare. Aquí, en este cas, aquesta dona embarassada, que encara no és mare, quan sap que dins d'ella hi ha una vida, ja li parla. Li parla perquè creu que ho sent. Que sent el que hi ha dins d'ella, ho sent. I li conta coses i li explica. I el vol educar. O la vol educar, ja, des d'allí mateix. Viu, ella és una dona senzilla, viu en una casa que se suposa que té terrat dalt. I dic terrat perquè aquí diu que te vas prendre la bugada, la bugada és la garanteja de la roba. Aquesta dona sap que la roba s'ha mullat, que cal netejar, que la neteja, que la rentadora, elles saben el que renta i com ho fa. I diu un poema, diu així, a veure, Mar. Aquest matí, príncep o princesa, m'has acompanyat al terrat a estendre la bugada. Descobert així per primera volta la fragància de la roba humida, de la roba neta, que ofereix la transformació més radical i ens convida a millorar els camins defectuosos. Després d'estendre la roba, m'he abocat a la barana a fi de comprimir el ventre amb la fermesa dels materials d'obra tan aixina. Deu ser, ja sé que encara tu no te n'adones, però jo sí. I m'agrada fer broma amb tu, jugar amb tu, perquè t'hi arribi així amb aquesta xarxa l'essència de la re matern, des de la gent avui amb la gluent més definida. Ja li demana i li diu a la vida que porta dins que cal, de tant en tant cal netejar, no la roba, no, també la roba, que també, cal netejar la vida, que en la vida hi ha moments en els que s'embrute per alguna cosa i cal recuperar, cal fer coses. Li ho diu, i ens convida a millorar els camins defectuosos. Els camins de la vida, no els camins de la roba.
I la que li diu, tu no te n'adones massa, però jo sí. L'altre dia escoltava, no te n'adones massa, però escoltava un fet que deien, hi havia una persona amb Alzheimer, ja terminal, en un hospital, no s'entregava de res, de res, era una dona. L'home, a les 9 de matí, quan obrien, quan permetien l'entrada, anava allí, se sentava al costat d'ella, davant d'ella, i li contava coses, li contava coses. I la dona, clar, immuta, no, no, quieta. Aleshores li diu un senyor, diu, escolta, per què? Per què vas allí i li dius coses a la teva dona, si no t'escolta, no, diu, jo no m'escolta, jo no ho sé, però jo sí sé el que li dic. I aquesta mare, en aquest cas, no és la mateixa, és aquí hi ha alegria. Ell li diu, tu no t'adones que jo m'apoco a la barana i t'apreto el ventre contra ell que vull jugar, però jo sí me n'adono, jo disfruto, jo ho deixo de la cosa. I això és bonic, o sigui, l'aquella dona ja s'ha fet un moment, està dient-li, manifestant comportaments diversos. Anem a veure, una segona de mar. La llar, ja té una terrassa en acomplir de la justícia dels mesos, té una terrassa espaiosa on juga el sol amb tots els colors i amb totes les calors de les hores del migdia i amb les emocions de les persones que caminen pel carrer. Excita el fet d'endevinar deixadeses, sorpreses, simulacions, apaties, flagells, dilemes, però amb tot i la felicitat de gaudir-la, la terrassa ens fa saber que en la vida, li diu la dona, el que porta és que en la vida no hem de ser únicament persones que escolten converses. Hem de ser protagonistes. Sí, però protagonistes, sí, d'actes positius, d'actes fructuosos, d'actes senzills. Clar. Ella sap que li té que li és un preocupat, li parla a la dona, però sap. Sap que l'escolta, i com sap que l'escolta, ella no para. Tot el llibre està dirigit a la vida en uns 35 poemes, els altres últims 10, ja té el xiquet, ja el veu i ja li parla. Però de moment li parla tenint la vida dins, però en teoria, teòricament, podem pensar que el xiquet no escolta, la vida que porta dins no escolta, però la mare està. Aquesta dona se creu que sí que escolta i no para de dir-li coses. Ara, anem a una altra part. El 42. De la nit. Ton pare dorm. Per això? No. M'ha despertat la passejada. Què fas? Es mereix. Despullo els ulls i esguardo la foscor del dormitori. No hi veig cosa. Però tant me fa. Me n'adono de sobte que has refrenat la trapilleria nocturna
escoltes els meus pensaments, els sentes com les paraules i vols que dorma? Ai, somni amorós. Ets dins el ventre enamorat de tu. I tant és que te passeges, que t'hi atures en sec, que nades, que hi rodoles, que faces saltirons per arribar al melic, que t'hi entrenes per fer salts d'alçada, de llargada, de perxa, que t'hi prepares per fer carreres de competició, que hi assages la dansa del ball pla, que hi jugues a futbol sense valor, igual tant de fa. Ai, sí, fill meu, filla meua, o filla meua, t'ho dic ben de veres, m'agrada advertir els avisos de vida que hi fas sovint. Sí, perquè sempre n'estic de tu, et vigilo nit i dia la cartografia dels moviments personalitzats que hi protagonitzes i amb els quals juguem tots dos, i amb quin goig. I son pare, mentre ell diu això, son pare, dorm. Per allà parla. Per això dic abans que no són iguals. Amb una mare, una dona es crea, crea una vida. I això no ho faré mai els homes. Podem ajudar en un momentet. Però la dona són 9 mesos. Sí. El 58. I ja tinc el xiquet. Ja ha anat ràpid. Ja el té. I li dona de mama. Ha de ser aixina com ha de ser. I diu, la mare, el fill, ara ja és fill i és mare. Li diu, t'excites i remugues perquè vols mamar i no en saps. Para, com té fill meu, en el país de la vida hi ha genets i cavalls que corren desbocadament cap a una meta que respira aires imprecisos i deures innecessaris. I ni genets ni cavallers ho saben. Ai, fill, el cas és que hem d'avançar en la bona direcció, però sense pressa. El temps no vol pressa, no en vol gens ni mica. De manera que no m'atabales, cavaller meu, perquè saps, encara no sé prou en l'ofici de donar de mamà. Tranquil, tu, escolta, no para, no para no, no en sap, què ha de fer? I se'n va bé, se'n farà i tot el que diga, eh? Alemà? 60? Vale. I dets i manetes com una goma d'esborrar freguen el pit abundós mentre estan el mugró i la boqueta, tots dos de bona lluna, s'hi complauen i el greixen sense fil i compte. Gaudeix-ne, fillet, de l'abundància. Gaudeix-ne com et fas a més raó. Ja t'arribarà el temps de mostrar-te uns comportaments més ajustats. És que la mare està sempre, està sempre dient cosetes, dient cosetes. I bueno, ja crec que ja tenen una mostra de la cosa que ja ni el que hi ha per aquí dins. I direm l'últim, que aquí, amb el qual tanco el llibre, i que abans també insistir en que l'agraïment de bones respostes tots plegats aquí, en aquest espai de poesia donada, aquest espai de compromís també, de territori, de tantes coses boniques i bones que són. I a vosaltres també, tu, per favor, una altra volta, gràcies per tot. Acaba dient així, diu la mare al fill. Perquè sé que m'escoltes, per jugar amb tu, per tot el que t'estimo,
he fet aquestes paraules. Sí, fill meu, perquè sé que m'escoltes, perquè sé que fas festa en sentir la meva veu, tot i que no entens el que dic. Jo sé, però l'amic. Per jugar amb tu, he escrit aquestes paraules blanques, estimadores, autèntiques, bressades, menudes, aquestes paraules menudes.